En aquest ben dit parlarem de l'ús d'altre i altra, que en singular van generalment acompanyats per un i una, un altre, una altra. Així diem, presentem un altre vídeo i no presentem altre vídeo. I és una altra manera de veure-ho i no és altra manera de veure-ho. En l'ús d'altre i altra, en singular, la nostra llengua funciona de manera similar al francès, l'italià o l'anglès. Nous présentons une autre vidéo. Presentiam un altre vídeo. We present another video. On another és la suma de an i other. En aquesta construcció, en canvi, el castellà no usa l'article un, una. Presentamos otro vídeo. És otra manera de verlo. I per això, hi ha qui calca incorrectament l'estructura i no posa un i una davant altre i altra. En resum, en singular sempre usarem un altre amb article i no, altre i altra, llevat d'unes poques excepcions, que són les construccions següents. Primera, no altre o altra que... L'assassí no era altre que l'amant. No fa altra cosa que queixar-se. Segona, les expressions d'altra banda, d'altra manera, un o altre. No sap com encarar el problema i, d'altra banda, no vol mal de caps. Un dia o altre t'hauràs de decidir. Tercera, altra vegada, altra volta i sinònims com altre cop, altre viatge, admeten tant l'ús amb article com sense. Altra vegada amb la mateixa excusa. Una altra vegada amb la mateixa excusa. Per al plural, l'ús amb article o sense presenta diferències mínimes de significat. Sempre juguem a futbol i volem practicar altres esports o uns altres esports. Ben dit, en singular es diu un altre i un altre, amb l'article un i una, llevat d'unes poques excepcions que són no és altre o altra que, d'altra banda, d'altra manera, un o altre i altra vegada.